Bona nit. Cardiuenses, sobretot i primer de tot, unes felices festes suposo que hauran tingut i les desitgem un bon any. Per a qui no em coneix, perquè no tothom em coneix, soc la directora de la revista Missatge de l'associació de l'agrupació familiar. Entonces, per motius que no han sigut de la nostra culpa ni molt menys, no hem pogut felicitar-les com a tots els anys a través de la revista Missatge, que sortirà el d'octubre i novembre a l'Elxener. Bé, entonces per això sóc aquí, per felicitar-les en nom de Missatge, però sobretot en nom de l'agrupació familiar, i no s'hem valgut precisament d'un altre mig de comunicació, que és la televisió, que també és molt útil per a tota la població. La revista Missatge necessita de tothom. La revista, com tots saben, i alguns no ho saben, pot ser, que ja fa 21 anys i mig que està en funcionament. És una revista molt antiga, Cardedeu, perquè no ha hagut mai ninguna publicació tan llarga com aquesta. Jo sóc la directora, però si la revista no hagués sigut per la col·laboració que he tingut, mai hagués arribat a on és ara. És veritat que és una revista que val molt, però no és per mi, ha sigut per el cap de redacció, edició i per tots els que han col·laborat. Si no, la revista no seria res. Penseu una cosa, que fa falta gent jove, gent con una nova sàvia, con unes noves idees, gent que s'estime el seu poble, que s'estime la seva nació, que s'estime el seu idioma. Per això l'estem fent els que la fem ara. Però ja veu que jo ja no sóc molt joveneta i seria molt agradable que gent més jove, gent que parla el seu idioma millor que parlo jo el català, que també és el meu idioma, aunque jo no siga catalana, ho sóc, tinc del dret i reclamo el dret de ser-lo i ningú no me lo pot negar, que agafassi ja l'antorxa, que pensessi que no ho necessitem, que la necessita Cardedeu, perquè no podrem deixar que una revista que ja porta 21 anys, que ha passat per moltes mans. Jo farà 5 anys que la porto, abans per el 73 també l'havia portat, l'ha portat davant de mi, ha passat el senyor Ricós que l'ha portat 4 anys i mig també, també l'ha passat molt malament perquè és molt difícil portar una premsa local independent que no siga de cap partit, que no s'admita cap crítica, o millor dir, cap apologia de cap partit, que no s'admita cap apologia de cap religió i que no se permita mai faltar al respecte a ningú ni insultar. Això és el que és la revista Missatge i això és el que volíem dir-los. Moltes gràcies, molt bon any i fins sempre, però per favor, tingueu estima a la vostra revista de Cardedeu, tingueu estima a la ràdio, a la televisió, a la premsa, que tothom treballa per amor a la seva terra, per amor al seu idioma i per amor a aquest meravellós poble que és Cardedeu. Adéu-siau, bona nit i bon any per a tothom. Gràcies. Adéu-siau per sempre.